Bon vespre, seguim en temps tranquil. Però sembla que aquest temps tranquil tindrà les hores comptades. Arriben novetats. Demà en forma de pinzellades de Nigel Sprints, però aquella pertorbació que ja fa una sèrie de dies que vos parlam, que ronda el sud de la península Ibèrica i el nord d'Àfrica, a poc a poc té tendència a pujar de latitud. Pujarà d'una manera bastant desfeta, podríem dir que ja no mos arribarà en la seva plenitud, però sí que mos arribarà de manera que deixarà el cel bastant més carregat i sobretot allò que anunciem és presència de pols en suspensió a partir de demà vespre, sobretot, dijous, també divendres, poden fer quatre gotes, en cas que arribin a fer-les, vendrien acompanyades de fang. Per tant, sí que tenim novetats en la previsió meteorològica. Però, com sempre, comencem amb imatges del temps que han tingut aquestes darreres hores. Imatges de temps tranquil, imatges d'Eivissa. Avui de matí, amb un cel completament radiant. Hi haurà canvis, perquè arriben més núvols i arriba sobretot calitja, molta pols en suspensió. Imatges també d'aquesta pla de Malder, que està ara a la plana, en el mes de febrer. Canviem d'illa d'Eivissa, anant cap a Mallorca, concretament cap al Ponent. Imatges d'Andratx avui de matí, també la mà que va absolutament plana, com un autèntic mirall, una bassa d'oli, que en dèiem aquí a Mallorca. Bé, aquestes pròximes jornades també hi haurà canvis, perquè el vent de llevant se reforçarà i segurament la situació marítima se complicarà una miqueta, però no esperam en absolut cap temporada. Hem de començar també parlant de la situació a través d'una imatge, la imatge en aquest cas del canal visible del satèl·lit Aqua de la NASA, que mos mostrava avui la Mediterrània pràcticament lliure de núvols. Hi havia qualque núvol baix a punts de Menorca avui de matí, però a Mallorca completament lliure de núvols, un dia radiant, i hi havia a Formentera també, però sí que començàvem a intuir aquests canvis que vos parlam, sobretot amb aquesta banda d'aquí. Això no són núvols, és pols, pols en suspensió que prové del desert del Sàhara i que aquestes pròximes hores, avui ja tapava bona part del sud de la península Ibèrica i començava a arribar cap a Formentera, i deien que aquestes pròximes hores i aquestes pròximes jornades aquesta pols té tendència a pujar i afectarà en major o menor mesura la pràctica totalitat de les illes. Bé, de moment, amb el cel estirat, allò que hem notat també és molta diferència entre les temperatures màximes i les mínimes. Això se'n diu oscil·lació tèrmica i és un fet molt habitual en els anticiclons, sobretot d'hivern, que les temperatures mínimes baixen molt i les màximes, encara que no sigui temps que pugin, sí que ho fan. I avui ha passat això. Màximes i mínimes molt distants unes de les altres, fins i tot engelades, en el cas de Mallorca, Serra de Tramuntana, també punts de l'interior, i llavors màximes que pràcticament s'han enfilat fins als 20 graus, o sense el pràcticament, hi ha hagut bandes que les han passat. No tanta oscil·lació, però encara bastant marcada a l'interior d'Eivissa i també en menor mesura a punts de l'interior i a la desembocadura de qualque torrent, en el cas de Cala Galdana, cap a Menorca. L'evolució de la temperatura. En cartera tenim una pujada del termòmetre. Avui les temperatures màximes, com hem dit, fregaven o superaven per poc els 20 graus. Demà, pensant que aquests 18-19 graus que han tingut avui a moltes bandes tindran una major extensió geogràfica i fins i tot pot pujar una mica més el termòmetre, fregant ja els 22-23, i en vista dijous pràcticament superant els 20 graus, encara que segurament el dia també serà bastant gris en vista dijous, però la temperatura, aquest dia gris, no impedirà que la temperatura pugi, sobretot les màximes. També ho faran les mínimes. S'acabaran les gelades a partir de dimecres vespre, també dijous, divendres. Les gelades seran història per una sèrie de dies, que encara queda molt d'hivern. Segurament encara en tindrem qualcuna. Bé, fotografies que mos heu fet arribar al correu electrònic d'aquestes boires que a primera hora. Això encara demà se podrien tornar a produir. Imatge a la sortida del sol, avui de matí també des d'Esporles, a la Serra de Tramuntana, la situació marítima molt plàcida, des de Calabona, en el cas de Mallorca. I a punts de l'interior són valls, quin dia més radiant, semblen imatges de primavera. També des de Sestanyol, situació marítima realment plàcida. Les fotografies que han rebut avui i que fan referència a l'estat de la mà realment semblen pràcticament fotografies d'estiu, si no fos perquè el cel també té aquesta tonalitat tan nítida, tan marcada, que de vegades en l'estiu no la tenim així, perquè sempre ve una miqueta de pols, i precisament pols és allò que esperam per aquestes pròximes jornades. Des d'Esmolinar, aquestes zones que arribaven, imatge també d'aquesta placidesa que havia Porto Colom avui a primera hora. Bé, les imatges del satèl·lit Meteosat sabeu perfectament aquest remolí de núvols que ronda el sud de la península Ibèrica, al nord d'Àfrica, i que a poc comença a impulsar aquestes masses de núvols, que de moment no arriben a les illes, però que ho faran. Ho faran sobretot en vista dijous, divendres. Aquesta àrea de baixes pressions, situada cap al sud, de moment és una àrea, podríem dir, que bastant activa, però perdrà intensitat a mesura que pugi de latitud.
Aquí la tenim, aquesta borrasca, a més ve acompanyada d'un nucli d'aire fred a les capes més elevades de l'atmosfera, que això podria fer créixer núvols en vista divendres, però insistim, ja sense tanta força. De moment, demà dimecres anticicló, però començam a intuir aquests canvis. A poc té tendència a pujar a l'altitud, l'anticicló se retira una miqueta i donarà pas a la pujada d'aquesta borrasca, que no mos arribarà a afectar del tot de ple en cap moment, però sí que a poc notarem la seva influència. De moment, aquestes pròximes hores marcades encara pel temps bastant tranquil, i a partir de demà, sobretot migdia, ja ha entrat el capvespre, començaran a arribar núvols, núvols prims, núvols mitjos, núvols alts, fins i tot a darrera hora podrien enterbolir bastant l'ambient a Eivissa i a Formentera, i deixaran de tenir bona visibilitat tant a Eivissa com a Formentera, perquè començaran a arribar també bastant a pols en suspensió. No plourà demà, però sí que farà pujar les temperatures. Se reforça el vent de llevant, sobretot a Formentera, se notarà bastant aquest reforçament del flux de vent de component est, que també arribarà a Mallorca, sobretot en el litoral de llevant, però la resta de direcció bastant variable. I serà un dia de sol, amb qualque bany de boira, com ha passat avui, a punts de l'interior. Les temperatures màximes tenen tendència a pujar. No serà una pujada molt marcada, però sí que se notarà que l'ambient és bastant suau, sobretot a les hores centrals de la jornada, i progressiu increment dels núvols a partir de migdia. Demà dia de sol a Menorca. Ja serà molta darrera hora quan comencin a arribar les primeres pinzellades de núvols prims, i pot haver qualque bany de boira, i se manté aquest passadís de vent de component nord que no impedirà que les temperatures pugin. Això sí, ho faran d'una manera bastant més discreta que la resta de les illes. A part d'aquesta tramuntana, o restes d'aquesta tramuntana a Menorca, sí que se notarà aquest passadís de llevant, que ja començarà a alterar la situació marítima cap al sud de Cabrera, també sud de Formentera. La mar no anirà tan plana com aquestes darreres hores, exclusivament en aquest sector, perquè la resta, la mar sí que anirà plana i no hi ha canvis tampoc a curt termini. Dijous continuen pujant les temperatures, sobretot les mínimes, pensant que la nit de dijous a divendres les temperatures mínimes seran elevades, no seran les pròpies d'un mes de febrer. I dijous, dia tapat. A darrera hora podria plovisquejar, però pensant que seria la nit de dijous a divendres quan la possibilitat de precipitacions seria més elevada. Precipitacions que, atenció, vendrien acompanyades de fang la nit de dijous a divendres i també divendres de matí. Res, no esperam un gran episodi de precipitació. Podria plovisquejar més que ploure en ganes en el cas de Mallorca, i sí que podria fer qualque pluja una mica més abundant a Eivissa i a Formentera. Dissabte, sembla que el cap de setmana serà bastant més tranquil. Adeu, i per acabar, ho farem amb imatges de la Serra de Tramuntana, aquesta vegada vista des de l'aire, d'un lloc en concret, el Torrent de Parells, aquest hivern, amb les precipitacions que també l'han fet córrer. D'aquestes imatges acabem per avui. Demà tornem. Que vagi bé, bona nit.